Hola, què tal? Molt bon dimarts. Tornem a ser aquí i els hi confirmarem a l'abans del pronòstic. De fet, els hi confirmem ja que tindrem un canvi important de temps de cara a aquest cap de setmana que es traduirà sobretot en forma de fred. Baixaran en picat les temperatures. Passarem de la primavera al migdia, temperatures molt suaus, a temperatures de cru i rigorós hivern el diumenge. Després, a l'abans del pronòstic, els hi explicarem de quina manera i com es traduirà aquest descens tèrmic. Comencem amb aquesta fotografia d'aquest temps tranquil, plàcid, d'aquesta atmosfera ben encalmada com una bassa d'oli, una imatge anticiclònica, fotografia que ens capta en Manel Serra des del volcà Montsacopa. Aquesta lluminositat solar que dona sensació ja d'aquest equinoxi, d'aquesta major obliqüitat dels rajos solars que caracteritza aquesta estació de l'any. Anem a veure què ha de passar de cara a les pròximes hores. Després no es perdin les fotografies, eh? Quedin-se amb nosaltres fins després de l'abans del pronòstic que farem reguitzell de repàs a l'exterior a través dels seus ulls. De moment, ens quedem mirant el mapa de símbols de cara a aquest dimecres. No portem novetats. Una petitíssima novetat. Ens passa una massa de núvols molt disgregada. És una cua de frontet molt esquifit que pot implicar alguns núvols alts. Estiguin atents als més matiners a la sortida de sol. Pot ser encesa, pot ser vermellosa i rogenca, perquè hi haurà aquestes bandes de núvols alts, núvols mitjans, que deixen aquest cel enterbolit, enteranyinat a primeres hores del matí i juntament amb la sortida de sol, doncs poden donar aquests tons vermellosos a primeríssimes hores del matí. Algun banc de boira matinal i la nuvolositat, aquesta nuvolositat mitja alta, pot ser una mica més evident, una mica més persistent a la vall d'Hostoles i també cap al sud de la comarca. A mesura que avanci el matí, migdia, aquests núvols alts mitjans s'han d'anar esvaint, s'imposarà el cel més clar, més serè per la vall de Bianya, pel nord, aquest cel clar serè s'anirà traslladant de nord a sud de la comarca, al migdia tarda o a la tarda pot aparèixer alguna nuvolada a l'Alta Garrotxa o a la Mare de Déu del Món. Les temperatures mínimes poden pujar una mica, aquests núvols alts i mitjans faran que no hi pugui haver tanta irradiació nocturna, tant refredament, sí que pot quedar aire fred captiu en zones enclotades. 4 graus de mínima, per exemple, a la vall de Bianya, 5 graus a la vall d'en Bas, però la resta pujaran, 6-7 graus. Nit freda, però tampoc tant com les últimes matinades. Temperatures màximes sense canvis significatius i continuem amb aquest llindar dels 20 graus, entre els 20 i els 23 graus a Besalú, per tant, ambient molt suau, molt confortable, serà una jornada molt agradable al migdia, amb aquestes grans clarianes i amb aquests núvols prims que no seran gaire significatius, tampoc ho seran gaire, però sí que deixaran el cel entrenyinat, enterbolit a les comarques de Girona. Aniran avançant de nord a sud, s'aniran desfent, trencant a partir de mig matí migdia, alhora que a la tarda poden aparèixer algunes nuvolades a la Cerdanya i al Ripollès sense deixar més conseqüències. Temperatures mínimes fredes, especialment a les zones enclotades, les màximes força suaus, valors que tornaran a superar els 25 graus a l'Empordà, al Pla de l'Estany, al Gironès i a la Selva, on aquests darrers dies està fent calor d'estiu al migdia. Valors de 27-28 graus sovintegen en aquests sectors. L'abans del pronòstic fins divendres, res de res, tot continua igual. Amplituds tèrmiques, nits fredes, migdies molt suaus, màniga curta a les hores centrals de la jornada, però vagin canviant l'armari definitivament. Vagin traient els guants, les bufandes, les jupes, els anoracs, les jaquetes d'hivern, perquè al cap de setmana es desplomen de manera literal i rotunda les temperatures. Arriba una massa d'aire freda amb un embussament d'aire fred potent. Aquí la comarca més aviat serà sec, el Pirineu sí que hi nevarà i aquí a la comarca ho notarem en forma sobretot de temperatures baixes i en forma de nuvolositat en tot cas. El cel més tapat, creiem, dissabte a la tarda, diumenge, jornada de cel gris a la vall de Bianya, pot borrufar una mica de la neu que vingui del Pirineu cap a la zona de Beget, pot caure algun ruixat, poca cosa tot plegat, nuvolositat variable a la resta, diumenge s'aclarirà, però insistim, diumenge notarem aquest descens de les temperatures. Dissabte encara no ho notarem gaire, no es preocupin si dissabte no noten fred, perquè encara no haurà arribat, el tindrem a les portes. Serà diumenge quan el sotrac tèrmic serà significatiu a tota la comarca. Però fins aleshores, tranquil·litat, placidesa i calor al migdia, per dir-ho d'alguna manera, comparat amb el fred que ens ve aquesta segona meitat del cap de setmana. Sortim a l'exterior per comprovar empíricament la tranquil·litat que estem tenint a les nostres contrades. Imatge del riu Fluvià, molta placidesa que ens capta el nostre col·laborador Benet Massanella, tranquil·litat i també la inversió tèrmica, observin aquest fum que queda atrapat a les valls, aquesta capa d'inversió
en diem capa de barreja, que és la separació dels estrats d'aire, fotografia que ens capta en Ramon Calvet des de Falgars. També es trencarà aquest cap de setmana la inversió tèrmica i farà més fred a les zones de muntanya que no pas a les zones més baixes. Aquests dies ha estat al revés, està fent més fred a les zones més enclotades que no a les mitja i alta muntanya de l'Alta Garrotxa. Aquest cap de setmana es trenca la inversió tèrmica i, per tant, tornaran les condicions normals, per dir-ho d'alguna manera. Més fotografies que també ens capten Ramon Calvet, en aquest cas des de la Vall d'en Bas, amb el Puigsacalm imponent, amb molt bona visibilitat, les dues darreres imatges, aquest pareli, aquest fenomen òptic que ens capta amb el Xerba Dosa des del volcà al Racó, l'última imatge d'aquests núvols alts, núvols prims, que ens capta també amb el Xerba Dosa des de la Vall d'en Bas. Demà dimecres es poden repetir fotografies com aquesta. Nosaltres ho deixem aquí. Gràcies, una jornada més per ser-hi i fins demà.